Bona entrada i a la tarda a l'estadi municipal per viure el partit entre la Unió Esportiva Olot i la Grama. Els vermells d'aquesta vegada sí, van aconseguir treure una important victòria per 2-0 que referma el seu lideratge. Això sí, la victòria va arribar després de patir molt i que la Grama tingués el control del partit en molts trams del maig. El primer gol el va fer Carles Mas, molt aviat i a la sortida d'un córner. Mirin quin cop de cap del de Banyoles, justament el dia del seu aniversari. Després del gol, la Grama va ser cada vegada més perillosa, fins al punt que al minut 17, Solsona es va topar amb el travesser. Àngel ho intentava al minut 37, però la bola també va tocar el pal. La Grama es va quedar amb 10 jugadors al terreny de joc per l'expulsió de Rubi al minut 55. La falta la va llançar Eloi Amagat sense èxit. Batalla es va lluir uns minuts més tard per evitar el que hauria sigut un golaç de Fran Hernández. La Grama apretava, tot i que no acabava materialitzant les ocasions. Carbó, que aquest diumenge va provar un altre sistema, va donar entrada a Ferron i Moja. Arran de temps afegit i el contraatac, va sentenciar el partit per donar una victòria importantíssima a l'Olot. Ens tocava tirar d'orgull després de la situació que veníem, que no és gens fàcil, i bé, molt content i sobretot bé, molt content per la victòria. Sí, veníem d'una situació una mica complicada perquè no estem gaire acostumats a aquesta temporada, amb dues derrotes bastant seguides, a més, una molt dolorosa a casa, i això al final doncs, l'equip ho ha notat. Crec que al final el més important és que hem competit en tot moment i que ho hem tirat endavant. Els de Carbó visitaran el camp de l'Escó dissabte que ve.